Jo soc del Sant Sepulcre i formé part de la germandat de sempre perquè meus pares i els meus germans, tios, estem sempre, se vestim i formem part d'ella des de xicoteta. Mai m'ho he plantejat, la veritat, és algo que sempre m'ha fet moltíssima il·lusió i cada diumenge de glòria ho visc amb tant de sentiment que m'ho he imaginat com algo possible i este any realitat. Per a mi el nomenament fou molt especial perquè estava envoltada de tota la gent de casa i del poble i a part fou un acte molt personal i molt íntim i em vaig sentir molt a gust. És molt bonica, cada acte té un sentiment i cada acte té una importància i sobretot els torrentins li donem a cada acte una importància especial i la figura de la reina de l'encontre jo penso que per a Torrent és un símbol molt important. La meva germandat és el Sant Sepulcre, és la tercera germandat més antiga de Torrent, som una germandat molt nombrosa, ara mateix som 700 i el president és mon pare, Paco Verdet. Les vaig elegir sobretot perquè són de famílies conegudes a Torrent, meus pares les coneixien, són bones xiquetes, me duc molt bé en elles i a pesar de que les conec des de només fa un any, estic molt a gust en elles, són molt divertides i penso que ho van a fer molt bé. De la capa, per exemple, vos puc dir que medeix 6,5 metres i del tratge que està molt relacionat amb la meva germandat. El dimecres 23 de març obrirem sobre les 6 l'exposició del tratge de reina de l'encontre junt al de les meues cambreres i els pajes al Mercat de Torrent, al segon pis, i convide a tots els torretins a veure-lo. De sempre, a part del diumenge de glòria, m'ha emocionat el Sant Enterro perquè sobretot era quan la meva germandat trau al Sant Sepulcre i sobretot perquè també me pareix un acte en el que estem involucrats totes les germandats de Torrent i eixim totes des del mateix lloc i la gent que va veure les processons veu tota una i mos veu a tots baixar i pense que és un acte molt unificat i molt bonic. Que la Setmana Santa de Torrent és a part d'una tradició, és una festa molt sentimental i pense que conèixer-la sempre a tot el món li pot agradar. I a part, conèixer la figura de la reina de l'encontre i la seva història és molt interessant i molt bonic. Pertenezco a la Hermandad de la Oración del Huerto y llevo ahí desde muy pequeña. Pertenezco a la Hermandad Jesús Nazareno y desde que era pequeñita. Quería ser camarera y ahora he tenido la oportunidad de serlo y conozco a Carmen desde este año y tenemos una relación bastante buena. Sí que me hace ilusión ser camarera de Carmen porque de pequeña he querido ser camarera y ahora mejor porque a Carmen es conocida mía y a Amparo también, ya la conocía de antes y me gusta. Que es muy bonita y que es el encuentro de Jesús con su madre, la Virgen María, y que estaría muy bien que vinieran a conocerla. Que es muy bonita porque aquí es el único pueblo en el que se celebra la Reina del Encuentro. Home, és una gran satisfacció damunt dels anys que duc i damunt anem a dir que repetisc un poc, a pesar de que no és el mateix càrrec, que en l'any 74 vaig ser ja germà major de l'Hermandat. I és l'any que vaig entrar en la Junta i fins avui
estic en la mateixa. Bé, la relació de Carmen i jo és de fa molts anys a nivell de famílies, se considerem els pares amics i a ella pràcticament l'ha vist néixer. La meva tasca és de responsable de la comissió de professors i també, lògicament, la de vocal. Tant en quantitat com en qualitat cada vegada estem superant-se molt més. Som un col·lectiu de quasi 4.500 persones i pot ser que siga una de les millors Setmanes Santes de la província de València. Bé, com ha dit, la Setmana Santa torrentina és molt completa. El que sí que tire de menys és potser els actes de dins de les esglésies i tot això, que la gent moltes vegades no participa massa. A pesar del gran col·lectiu que n'hi ha, sempre en les coses religioses sempre deixa algo de desitjar este col·lectiu. Que vinguin a veure-la, perquè jo penso que la Setmana de Torrent 8 té un nivell molt, molt gran. Jo, per exemple, que sóc una persona que degut a estar en la Junta del Sepulcre anem a moltes poblacions a veure-ho, te puc dir que jo, per mi, n'hi ha molta serietat, molt bona uniformitat i molt de respecte dins de les professons, de cada una de les professons. Entonces crec que si alguna persona ve, tornarà segur. És molt especial este any. Dins de l'Hermandat, el que han fet ha sigut que el diumenge, després de la professó, inaugurem un dossel, que fa 11 anys fèrem les bodes d'or i ja en celebrarem uno. Entonces el diumenge inaugurem un altre dossel que possiblement estarà entre 12 i 15 dies per a que tots els torrentins disfruten de la meravella que va ser això. Estem, des de la Junta, molt il·lusionats i pensem que és una gran aportació per al poble de Torrent i per a la Setmana Santa. Damunt, fa 2 o 3 setmanes, nosaltres perteneixem i a més som fundadors d'una agrupació de sepulcres de la Comunitat de València. I vàrem fer una exposició que estigué en el mercat de 15 poblacions que vingueren a dur banderins i a dur vestes i a dur els objectes que té cada hermandat. I després, a la setmana següent, fem la clausura de l'exposició i farem una gran professó en una participació d'eixes 15 poblacions, en un col·lectiu aproximadament de 1.000 persones. I també vàrem tindre el gust de convidar a 4 germandats de Torrent a les seues bandes de tambors i cornetes, en el qual des d'ací li agraïsc la participació i li agraïsc el bon fer que tingueren amb vosaltres.